M-K-C. Aquí comença un nou espai, i no qualsevol espai, del Més que Cinema de Ràdio Sant Vicenç. Així comencem el programa, així d'explosius, amb los Ramones, i avui és 5 de maig de 2021, però podria ser de qualsevol altre any, però en aquest cas 5 de maig de 2021, dimecres. Doncs avui és l'aniversari de la nostra convidada perpètua i col·laboradora, per suposat, Eva Maria Milara, que està aquí fent els últims retocs perquè tot es gravi convenientment. Avui li donarem el màxim protagonisme. Avui li he dit, doncs, grava així en primer pla de tot. I bé, Santi, bé, no? Com, no sé, començarem per preguntar-te tu, mentre la Maria està aquí fent de les seves perquè t'escolti, com us vau conèixer? Preguntar-me a mi què se siente con 52 años. No lo puedo decir aún. No puedo meterme en el papel. Puedo ser Eva María por un momento, a ver qué tal. Pero sí, estoy estupenda. Qué fuerte, ¿no? Qué rápido, sí. que Santi ya ha dit la edad, sense cap mena de pudor. A ver, sí, ¿no? ¿Grava o no grava la cosa, Eva María? Avui la cosa no funciona. Bueno, te estás fent un directe, ¿no?, per Instagram. Haurem d'aprofitar el directe. Sí, un directe en el que no sale ella en pantalla. En el que no sale. A veure, avui justament que tenim aniversari i que hauríem de donar protagonisme, la càmera no grava. Li has tret el protector de la càmera? No estarà negra perquè no li hem tret la pantalleta? A veure, com ho fem això? No sé, da igual. No sé. Bueno, hauríem de... A veure, Santi... canvia't el lloc amb Eva Maria i intenta que gravi la càmera mentre ella seu. Dice que ya está. Venga, ¿sí? ¿Ya grava? Bueno, per fi. Dice que cree que ya está. Doncs bueno. Creo que ya está. Ya está grabando. Bueno, per fi sentim la veu de la protagonista. I hem sentit els Ramones celebrant l'aniversari de Eva Maria Milara, cantant-li el cumpleaños. Bueno, happy birthday. Nos hemos llamado precisamente para que... Estava... De Ultratumba. Exacte, els hem cridat, els Ramones. Els hem fet una ouija i els hem llamat. I bé, avui estem Santi Serrano, la Maria Milara, Francesc Aguilar, però no s'han volgut perdre aquesta festa amb algunes altres persones, així que anirem presentant a veure qui hi ha per aquí i qui va entrant, no sé, per ordre d'aparició. David Allen, què tal? Hola, molt de gust estar aquí. Felicitats a la Maria Milara. Hola, gràcies. Que bueno. Escolta, David, anirem preguntant com us vau conèixer, meva Maria. I meva Maria, també pots... És que em sembla que no t'haurà sentit, però bueno, com la vas conèixer? Pues, mira, meva Maria, sí? La vaig conèixer, igual que tu, a través d'un rodatge d'una pel·lícula de Juan Carlos Solaria, que, bueno, que encara està inèdita, no s'ha estrenat, però ja està filmada i acabada, i bueno... I llavors, jo no soc actor, però per casualitats de la vida vaig participar en un paper de la pel·lícula i molt content de conèixer a gent tan interessant com vosaltres. I bueno, l'Eva Milara, pues, clar, sí que és una actriu reconeguda i amb premis, i per tant, per mi s'aprèn molt de treballar amb ella i és un honor haver-la conegut. Una pel·lícula, com es diu, Eva Maria? Bueno, la pel·lícula és El hijo del hombre perseguido por un ovni. Perquè el Juan Carlos Solaria va fer en el 1975 la pel·lícula famosa El hombre perseguido por un ovni, que és la primera sobre el tema ovni feta a Espanya. No s'havia fet cap altra pel·lícula sobre aquesta temàtica.
I jo, pues, com que sóc un aficionat i investigador al tema dels somnis... Mira, mira, no, arriben, arriben els somnis, arriben. Això què és? I, bueno, i ell buscava un paper, un personatge que era precisament un periodista, un ufòleg, un periodista investigador del tema dels ovnis, i com que m'havia vist a mi també, lo estan atenciendo. Programa Canal 25, parlant en un programa sobre ovnis, i, era, i tenia, tenia una mica en comú amb ell, doncs em va dir que reunia el perfil, em va fer les proves, i va veure que funcionava, i bueno, va fer vam fer la pel·lícula aquesta. Llavors, jo no sé, he fet algun curtmetratge amb mi, amb un amic que es diu Alberto Noriega, que és un també del tema dels ovnis, que és un tema que m'interessa molt. I bueno, i molt divertit, i vaig aprendre molt de cinema i continuo la, una gran amistat tant amb el Carlos Solari, el director de la pel·lícula, com amb tots els participants en el rodatge. Hi ha una escena també que surt la Eva Midala i el francès, molt divertida, i, la, i bueno, jo estic esperant que es pugui estrenar la pel·lícula en un cinema, que, però clar, fins que estem amb aquestes coses de la mascareta, del Covid, pues el Juan Carlos Solari vol esperar que s'acabi una mica aquesta paranoia, que es normalitzi una mica la situació i estrenar la pel·lícula. Durant, veurem quan serà. Durant tot aquest temps hi ha hagut fenòmens paranormals, eh? Quan parla David Tallent, doncs és inevitable que se sentin sons d'extraterrestres i de tot. No sé ben bé d'on surten aquests sorolls, però bueno, ja mirarem d'esbrinar-lo. Hi ha més persones que volen felicitar a Eva Maria avui. Estarem, bueno, quedeu-vos per aquí, eh? Això és el que es podria anomenar una festa radiofònica d'aniversari sorpresa. També ha volgut afegir-se i s'ha afegit, i ja el tenim aquí, i li demanem una mica del mateix. Li demanarem a Ray Ortega també que es presenti i que digui on es troba i que, bueno, com et vas conèixer amb la meva Maria, Ray. Ramon. Hola, Francesc, mira, pues, a l'Eva la vaig conèixer fa ja, fa diversos anys, eh? Ja no són els anys que fa que la conec, però potser fa 10 anys, en fi. La vaig conèixer amb una cooperativa de tractors, una producció, una productora i tal, però ja fa, ja dic, fa 10 anys, hem anat fent coses, hem anat fent projectes junts, curtmetratges, teatre, és, també ha sigut una amiga més, no? Vull dir, no només el tema actoral, sinó també hi ha una amistat ja més profunda, no? També. ¿Qué le has dicho, Eva María, a Ray? ¿Qué le has dicho? Pues eso, ¿que cuántos años hace? ¿Te acuerdas? Yo creo que son 10, ¿no? Unos 10. Yo creo que más o menos, sí, 10, 10. 10 y una, dos obras de teatro, una o dos, no me acuerdo. Las dos obras de teatro, sí. Dos. Sí. Ya. Esto de 10 y dos obras de teatro, ¿qué es? ¿Como cuatro bodas y un funeral? Más o menos. anirem parlant del que ha fet cadascú, meva Maria, i de projectes possibles, projectes futurs, i de tot plegat com ha anat. Continuem amb la Josi. Hi ha uns sorolls així que provenen de no sé on. Tenim una convidada que la tenim repetida, la tenim en una càmera així estàtica i en un altre moviment. Tenim també a Anabel González, amb dues N's, eh? Anabel, què tal? Explica'ns també on et trobes i què... Pues mira, ara mateix estoy en un sitio tan poco glamuroso com passant la ITV del cotxe. Bueno, però vaig dir, dic, avui ser cumpleaños de la Eva. Se m'escolta bé perquè estic així al carrer. Sí, prou bé. Sí, no bueno, tiene fenómenos paranormales. Pues estic passant la ITV i volia felicitar la Eva i et dic de que la coneixo en un moment. Vinga, doncs quan tu vulguis. Pues mira, la vaig conèixer a través del Jaime Zaragoza, el nostre amic comú i gran cineasta, ¿verdad? Sí. I que tant. Vam fer junts el curtmetratge Nouvelle Vague, sí. 2.0, i les dues anàvem a l'equip tècnic, tu també, Francesc, sí. I a partir d'ahí pues, se forjó l'amistat, ¿verdad? I vam fer després el Mariví, Pendiente d'estreno, dirigit sí. per la Eva. Sí. I després la Eva va ser l'actriu principal del videoclip Massa tard, en el que també vam participar tots. Esto es Juan Palomo, yo me lo guiso, yo me lo como. Todo. Hola, Anabel.
actriu principal i única, no? De sempre... Bueno, vamos, mi musa. Total, total. Inspiració, total. Estoy encantada. I res, i més projectes que tenim per endavant. Sí. Doncs, Eva Maria, per referències i per curiositat, Mariví, com es troba? Perquè ja ha dit Anabel que està pendent d'estrena. Com va la cosa? Falta los títulos... Ay, los títulos... No, los títulos de crédito, no. Falta los subtítulos que los está haciendo Maite, la sobrina de Fran. Maite Aragón Aguilar. Ahí, Maite Aragón Aguilar, exacto. Y todo queda en familia. Títulos, sí. Sí, y falta hacer la fotografía también del cartel, ¿no? Falta el cartel, pero ya está, ya no falta nada más. Falta el cartel, que ya mismo nos pondremos. Exacto, dentro de poco quedaremos para hacerlo y ya está. Sí. Y sí. Otra cosa. Sí, sí, y luego ya pues nada, ya veremos a ver si hacemos un estreno para nosotros o a ver cómo lo hacemos. Y adelante, o sea, y a todos los festivales que haya habido y por haber. Y por haber. Una estrena. Exacto. A Barcelona i una altra a Madrid farem. Què us sembla? Després que vam parlar l'altre dia amb Alberto Fernández Peláez, de l'Artístic Metropol. Podem anar allà a Madrid i a veure si ens fan així un preu especial, alguna cosa. Què us semblaria? Home, claro. A mi seria... Dius que sí, sempre. Tot el que sigui fer coses, nos vamos. No hay que parar, ¿verdad? Sí, nos vamos para Madrid, como la canción. Sí. Exacto. Doncs una altra persona que no ha pogut estar, ara que estic dient, que no ha volgut estar només una vegada, sinó dues, repetidament. Tenim també una Emma per aquí i tenim a la Emma, a Montse Rodríguez, que per poc que hauria pogut venir, hauria estat també ja un regal en si mateix, però també és un regal que estigui aquí. I, doncs què tal, Montse, com va? On et trobes? I de què vas conèixer a Eva Maria? Com la vas conèixer? Hola, bona tarda. Jo crec que vaig conèixer Eva Maria i a tu en un moment determinat del Girona Film Festival, si us en recordeu. Sí, i tant. De les relacions públiques i, bueno, vam tenir un bon començar i a partir d'aquí va començar una amistat molt maca. I, bueno, us he ajudat algunes cosetes. He estat aquí també amb l'Anabel, també, que m'ha fet molta il·lusió veure-la. I, bueno, participar amb vosaltres en alguns curs i, bueno, i sense oblidar-nos també del Festival de Sant Sebastià, no? Que no... Quina aventureta, que vam estar aquí gràcies a la ràdio, també. Uau, me acuerdo. Qué maravilla. Eva! Què? Quina hilo, tenia que venir, Eva, tenia que venir hoy. Jo, te podies haver venido, Cachis. Bueno... És que la logística de vuelta me ha frenado. Exacte. De totes les persones, la que es troba més lluny ara mateix. Ara veurem si s'anima a entrar més persones. Qui vulgui entrar, doncs que ho faci. Vull dir, només heu de posar meet.jitsi.jit.si/mesquecinema. Si algun oient està escoltant i vol entrar, doncs que entri també, que sí, saludi. Sí, que entri. Eva Maria. Ja que tenim aquestes persones, jo crec que també els hi hem de... que han entrat pel teu aniversari, no? També els hi hem de fer una mica el regalet, el favor, el que fem sempre al Més que Cinema, de preguntar què estan fent ara mateix, no? Amb la seva vida i amb la seva qüestió artística. Parlem primer, fem la ronda, de moment som els que hem presentat, David Allent, Ray Ortega, Anabel González, Montse Rodríguez, Santi Serrano, Eva Maria Milares, jo mateix. Anem a fer una altra vegada la ronda, comencem per David Allent, que ens expliqui, perquè David està acabant un llibre que jo crec que ha de... A veure, pot sonar exagerat, però jo crec que no ho és, que pot convertir-se en una referència, si té prou ressò i si aconseguim que es mogui, sobre molts temes. Explica'ns una mica què estàs acabant d'escriure, David. Bueno, jo ja us he dit que no tinc molt a veure amb el món del cinema, perquè en qualitat vaig participar en pel·lícules, però ja estic escrivint un llibre que és sobre els somnis, que és el tema que jo he estudiat més, i sobre la participació, bueno, els somnis que hi ha al Nou Testament, a la vida de Jesucrist. Jo vaig fer un programa a Canal 25 parlant d'això, i en el programa de Pedro Riba, que es diu Tierra de Sueños, i bueno, va agradar molt, i em van dir que perquè no feia un llibre, que era un tema molt interessant, i vaig estar recopilant informació. I bé, llavors he vist que no hi ha cap llibre d'aquesta temàtica, que són totes les fases de la vida de Jesucrist. Bueno, primer, els evangelis, no només els coneguts per tots que surten a la Bíblia, sinó els apòcrifs, i després els casos d'ovni, ufologia, alguns que
investigat i que tenen paral·lelismes amb les coses que li van passar a Jesucrist, perquè Jesucrist no era més que un contactat amb això que nosaltres no comprenem i diem Déu o diem àngels, però que potser són sers que estan en una altra situació superior a la nostra, estan en unes altres dimensions, o jo no crec molt en això que vinguin d'altres planetes, els ovnis, jo crec que hi ha altres dimensions paral·leles, que això és el que diuen els científics més moderns, de la teoria de cuerdas i tot això, i crec més en això, que viatgen no com nosaltres a través de l'espai, sinó a través del temps, i a través de portals estel·lars, això també està en moltes pel·lícules, com a Stargate, per exemple, o llavors en el cinema s'ha reflexat moltes coses, la ciència-ficció, que han acabat resultant o acabaran resultant sent reals. I una de les formes que té... Bueno, quan vulguis em talles, que francès... Ves fent. Està interessant. Llavors, una de les formes per ocultar la informació sobre el tema dels ovnis i per que la gent s'ho prengui com a ciència-ficció i com a coses de bromes és ficar-lo a utilitzar el cinema. Llavors, Hollywood, que està controlat per la CIA, pel servei secret, doncs per l'exèrcit americà, doncs el que fan és ficar, abans que es descobreixin certes coses, ficar-les com a ciència-ficció, perquè no hi ha forma més efectiva per ocultar una informació que mostrar-la a la vista de tothom, en forma de ciència-ficció. Això és el que van fer a la pel·lícula Stargate, justament la van fer quan s'havia descobert a l'Iraq en unes excavacions arqueològiques, les quals van descobrir pues, una porta estel·lar. Això ho podeu trobar en informació a través de militars que van parlar i que Saddam Hussein tenia a la seva possessió una eina d'aquesta dels déus antics, que eren portes estel·lars, que van trobar en unes excavacions al sud d'Iraq. Llavors, posteriorment, al cap de pocs anys, va sortir la pel·lícula Stargate, perquè la gent associa ràpidament tot això a una fantasia. I d'això, doncs, bueno, també parlo en el llibre, en un capítol, també parlo de bueno, tots els déus antics, tot el de la Bíblia està copiat de textos egipcis i textos sumeris i babilonis. I llavors, clar, els textos egipcis i babilonis doncs, et diuen la informació que s'acosta més a la realitat. Et diuen que els déus venien d'altres planetes, et diuen que els déus no era un sol déu, com diu la Bíblia, sinó que eren diversos. Els déus es van fer a l'imatge i semblança nostra. Llavors, tot David, això és el que perdona que et talli. David, diu que no és un home de cinema, però quan es posa a parlar és com si ens estigués parlant de 20 guions a la vegada, de pel·lícules possibles, i a més relacionant-les amb pel·lícules reals. Seguirem parlant d'això, però han entrat, David, si et sembla, han entrat, bueno, aquí altres persones, no sé, els hem d'anar presentant i hem de deixar que parlin de la seva relació amb Eva Maria. Jordi Izquierdo, què tal? M'escoltes? Jordi. Hola. Fa un moment hi era i ara, pues, no sé. Presentem a una altra persona, a veure si... Sempre que si voleu sortir en vídeo, heu de fer com David Allen o com Ray Ortega o com Anabel González o com Montse Rodríguez o com altres convidats que ara estan entrant per aquí, que us hem de veure amb la càmera, perquè si no, quan parleu, no se us gravarà i no quedarà registre de la vostra presència. Sí que quedarà l'àudio, segurament, però bueno. Jordi, segona oportunitat. Jordi, ara tornarem a cridar-lo. Tenim també per aquí ha aparegut de cop passando la ITV amb Anabel González. Qui amb tu, Anabel? Qui ha, Anabel? Qui tenim amb tu? Anabel no m'escolta ara. Està amb Víctor. Víctor. Ah, con Víctor. Hola, hola, Víctor, què tal? Espero que passi la ITV. Mira que es poden fer coses, eh? Quan s'està fent un programa de ràdio. Tenim aquí a una altra persona que no s'ha volgut perdre la festa d'aniversari d'Eva Maria, una altra persona molt, molt vinculada amb ella, molt estretament. Marcos Dan, què tal, Marc? Hola, què tal? M'escucháis bien? Sí. T'escoltem i jo et veig. I després et veurem tots en el vídeo que farem pel canal de YouTube, Idea de Santi Serrano. I ara mateix, doncs, realització de tots els vídeos de la Maria Milara. Et veurem
Marc, estem demanant a tothom que ens expliqueu on us trobeu i que expliqueu també, així per començar, com vau conèixer, com vas conèixer a Marc, a Eva Maria, a Milara. Digue'ns. Vale, bueno, yo estoy en casa. me acabo de conectar. Esto, ¿sabes qué pasa? Que con el Gypsy apenas lo he utilizado. Y me ha tenido que echar aquí una mano Daniel para poder conectarme, porque es que me he conectado y ni tenía audio ni tenía imagen. El compositor. Daniel, el compositor. El compositor de Tengo Sitio. Y nada, pues que no sé qué os voy a explicar. Primero, felicitar a Eva por su cumpleaños. Gracias. Tengo una sensación un poco rara porque, por una parte, tengo que utilizar el móvil como cámara web y tengo que mirar al móvil. Porque si miro a la pantalla para verme, no estoy mirando al... ¿Sabéis? Es una sensación un poco rara de descoordinación. Bueno, he hecho y una... nada, pues eso, muchas felicidades, Eva, por tu cumpleaños. Gracias. Queremos que cumpla muchísimo más y que seas una creadora nata de historias y nos alucines con lo que hagas. A ver. ¿Vale? A ver qué hacemos. Sí. Y nada, pues eso, Eva María, yo ya es que he perdido la cuenta porque realmente parece que te conozca de toda la vida. Sí. ¿Te acuerdas porque cuando nos... yo ahora sí me pongo... Dime. ¿Te acuerdas cuando nos conocimos? ¿Dónde? ¿Cómo? Fue lo de... Espérate, es que tengo que echar el recuerdo hacia atrás y no fue en... Yo sí me acuerdo. Fue en el... ¿Dónde fue? ¿No te acuerdas? ¿Sí? No me acuerdo del nombre del chico aquel que hizo aquello que quería hacer del proyecto O y demás. El chico aquel quería hacer aquello que allí y en no sé dónde y con quién. Chico que nos lió, ¿no? Nos lió, pero al final... No, pero ahí no nos conocimos en el proyecto de... Allí no nos conocimos. Proyecto Hombre. Bueno, allí nos cruzamos. Sí, allí nos cruzamos. Yo me acuerdo que tú estabas en primera fila y era la que más preguntaba. Sí, nos quedaba caña. Y aquello se me quedó, yo me quedé muy impresionado, pero no nos cruzamos, o sea, fue cruzarnos, pero no hablamos ni nada, ¿eh? Para tu información, Francesc también estaba, creo. Sí, pero yo estaba ya también, Mara Meva, la que está liando esta mujer. Bueno, pero que sepáis que al final no salió nada. Bueno, salió una cosa de ahí, pero bueno, acabaron como el Rosario de la Aurora, yo ni me enteré. Estén donant una informació súper, bueno, precisa y... Bueno, es que no quiero decir el nombre porque tampoco... Donde nos conocimos realmente, conocernos, fue Nouvelle Vague. Sí, mira, sí. Nouvelle Vague. Con Anabel. 2.0. Con Anabel, perdón. Con Anabel... Con Anabel González i amb una altra persona que ja tenim també aquí, que ha volgut entrar dues persones, de fet, a la mateixa càmera. Això és una novetat d'avui. Tenim a Jaime Zaragoza i a Janine Murcia. Què tal? Com esteu? Hola. Hola, què tal? Com estàs? Bueno, tothom està parlant aquí de Nouvelle Vague 2.0. És a dir, és com una referència, no?, amb aquest grup de persones de trobada i a partir d'aquí doncs, per fer moltíssimes més coses. Llavors ja... Bueno, però de totes maneres, Jaime, tu amb Eva Maria i Janine també us coneixíeu de feia més temps, no? Sí. Primero de todos, felicidades, Eva. Gracias. Gracias, guapa. Sí. Pues en relación a lo que comenta Francesc, pues sí, cuenta que en el documental que hice Cine Guerrilla había un pequeño corto que participaba Eva y Jesús Perona. Y me acuerdo que quedamos en el Viena, que era la primera vez que nos veíamos, y Janine y yo estábamos un poco acojonados porque decíamos, hostia, Eva, una gran actriz que está muy solicitada, hostia, ¿cómo nos va a tratar? ¿Va a ser una diva o no? Y luego al revés, fue todo un encanto personal y servicial y todo. Y bueno, hemos mantenido la amistad, pues fíjate, unos 10 años ya. Sí, casi. Más o menos. Sí, más o menos. Sí. Qué bonito. Sí, una pasada. La verdad es que estoy encantada. Y nada, pues nada, que veo aquí que hay una gente conocida. Y bueno, me alegro por la Eva, que siempre se merece, que tiene muchas amistades y que siempre está rodeada de gente buena del mundo del espectáculo, del mundo del arte, del mundo del cine, de todo. Me alegro mucho por ella y por vosotros.
Estamos ahí, ¿eh? Tenemos ahí un proyecto que tocaremos madera, que no se puede hablar todavía, pero saldrá, estoy segurísima. Doncs, com deia, aquella sèrie de dibuixos, no se veien todavía, a una i més, perquè explicarem aquests projectes una mica, tot el que es pugui parlar. Sí. I ha entrat aquí, abans de continuar fent la ronda, abans de continuar parlant doncs, amb Rai i amb Anabel, que estan fent ara mateix, doncs, ha entrat una altra persona, un soci d'Eva Maria Milara. Què tal, David González? Hola, Francesc, què tal? Hola a tots. No sabia que hi havia tanta gent. Hola. Bueno, i espera't. Hola, ¿qué tal, guapo? Bueno, ya te felicité ayer, pero bueno, quería añadirme... Es que estoy en el trabajo, he tenido que salir 5 minutos para hacerlo, pero bueno, valía la pena. Muchas felicidades, mi niña. ¿Qué tal el día? La verdad es que súper bien, porque, wow, todos son sorpresas hoy, estoy como abrumada. David, estén demanant... Por cierto, saludo a todo el mundo, ¿eh? Sí, Rai... Estén demanant, David, a tothom que ens expliqui com van conèixer Eva Maria Milara. A veure si te'n recordes. Jo me'n recordo. ¿Eh? Hombre, y tanto, que me acuerdo. Sí. La conocí creo que fue un festival, un pase de una película que estaba con Lidia y yo presentaba mi libro de Jóvenes Inocentes. Y ahí empezamos a hablar y nos llevamos súper bien desde el minuto uno, ¿te acuerdas? Pero sabes quién lo organizó, ¿no? Bueno, ellos dos, Aitor y Francesc de Infiltrats, ¿no se llamaba el programa, creo? Sí. ¿Això mateix? Sí, senyor. Infiltrat, sí. Bueno, hace años ya de esto, ¿eh? O sea... Wow. Ahí a Montcada. Hace ya no sé cuántos años. A l'auditori de Montcada van fer aquesta festa del programa Infiltrat de Montcada Ràdio, que ja fa temps que no existeix, però que queda ja com a referència. I va ser una presentació, com tu dius, David, del nostre padrí, de Ricard Reguant, com a padrí del programa. Van veure la seva pel·lícula. I també, doncs, David va aprofitar també per presentar el seu llibre. I va, Maria, et va tocar algun premi, no? Sí, a Lidia, que venia conmigo por ese entonces, le tocó el libro de Jóvenes Inocentes, precisamente por eso te conocimos, por Lidia en realidad, porque fue ella quien quiso que se lo firmaras, que hablaras, que no sé qué, que nos quedamos en la parada de autobús hablando, y a mí me tocó lo de Infiltrats, que era un chorizo, qué horror, no sé. Sí, un pernil o una cosa així. Sí, algo así. Surtido d'ibèricos. Sí, un surtido d'ibèricos. Sí, perquè per llavors Aitor treballava en una empresa que es dedicava... Això no volia dir-ho, però bé, ja està dit. Ja està dit. Doncs bé, bueno, tenim aquí una sèrie de persones que s'han afegit i si us sembla, continuem la ronda que estàvem fent i li demanarem ara... Francesc, me despido, que tengo que entrar. Un beso a todos. És veritat. David. Un beso. David, espera. Antes de irte, explica'ns què estàs fent ara, que estem demanant així a tothom que tens entre mans, que estàs escrivint, que estàs projectant com a curtmetratges, i ja te dejamos que te vayas. Ah, vale. No es por prisa, es porque estoy en el trabajo. Ya. Pues nada, sigo con mi nueva novela, La cuarta de Jóvenes Inocentes, que va a ser la primera en tenerla, y con los cortometrajes. Ahora estamos haciendo dos un poco bestias. Amor de madre, que ya lo conoce ella, que está un poco maldito ese corto. Sí. Llevamos 2 años intentando hacerlo. Vale, perfecta. Y Tengo sitio, que está ya muy bien para diferentes festivales. Tengo sitio, por cierto, Tengo sitio, su primer premio mejor dirección, Eva, sí. Eso me hace mucha ilusión a mí, más a mi que a ti, yo creo. Doncs moltes gràcies, David, per entrar en aquesta situació tan complicada, bueno, d'estar treballant, doncs per poder escapar-te uns minutets. Vinga, fins la propera. Tardes, demà. Un batonet. Adiós a todos, un besazo. Chao. Adiós, David, no te canses. ¿Cómo salgo de aquí? Buena pregunta. Eso sería una pregunta cinematográfica también, doncs continuem amb la ronda que estàvem fent. Li havíem preguntat a David Allen que ens podia fer, bueno, tots els que esteu aquí, podíeu fer un programa vosaltres sols parlant del que esteu fent, i a David, doncs, bueno, l'hem hagut d'aturar, però un altre dia vindrà aquí a presentar el llibre i estarà tota l'hora, sense interrupció, parlant d'aquest llibre que després li preguntarem pel títol. Rai Ortega, explica'ns i fes una mica de propaganda també de tot el que estàs fent ara, de la teva empresa. Aquí publicitem el que sigui. Què tens entre mans? Amb el que m'ha estat parlant el David, també tinc una idea d'aquest món distòpic. Jo he treballat a partir de l'actualitat, de la nova normalitat, no? De la nova normalitat li dono un giro, almenys reflexiu, i que puguis... És una sèrie web, una websèrie que es fa a YouTube,
on he recopilat tota una sèrie d'informació i l'he posada a la red, no? És una mica polèmica, però almenys et treu també uns riures i et fa plantejar una sèrie d'hipòtesis, no? Hi ha un personatge que també el posa allà com si fos el profeta i és el Michael Jackson. El Michael Jackson amb frases d'ell de fa... abans que s'hagués mort i que et fan replantejar una miqueta, no?, quin tipus d'actualitat estem vivint actualment. Aquesta és una sèrie que es diu La nova normalitat, La nova normalitat, i està per YouTube, no? La podeu veure per YouTube. I bé, també estic escrivint una pel·lícula d'un curtmetratge que vaig fer fa ja uns 3 anys o així, i si te dona l'èxit, sí. D'una temàtica en aquell moment bastant escabrosa, què estaries disposat a fer per tenir èxit? I que de tant en tant veiem algunes referències d'això, no? No vull donar més pistes, però bueno, aquesta pel·lícula espera treure el cap a partir de finals d'estiu, així almenys el guió estarà preparat. I bueno, i en quant a projectes, estic amb un tema de cites ràpides per solters, en el qual... El tema del joc, sempre treballo el tema del joc, no? I el joc és molt important en el tema de la seducció i de trobar parella, però també de conèixer algú més, no? I més en aquest temps que ens toca viure, on estem tots aïllats o ens fan estar aïllats, no? Llavors, és una forma de connectar més i millor. I sobretot amb sentiment, no? No com venda, sinó com a... com tu diries, tocant emocions. Qui vulgui participar o qui vulgui bueno, beneficiar-se, per dir-ho així, o utilitzar aquest servei que tu dones, com ho pot fer? Com ho ha de fer? Bueno, ho pot fer per la pàgina web speedmatch.es i també estem a Instagram, on de tant en tant també, clar, també faig els meus vídeos creatius basats en el tema de la seducció i en trobar parella des d'un punt de vista creatiu, no? No des del punt de vista de la necessitat, no? Perquè moltes vegades la gent pensa, ostres, que clar, jo amb una pàgina així no hi aniria, perquè, ostres, o el Tinder, o és que em tinc que estar avorrint-me. No, no, al revés. Si et vols divertir, si tu vols passar bé, te'n vas a Speedmatch i el que faràs, coneixeràs a partir del joc, coneixeràs més i millor. Disfrutaràs una experiència diferent, no? Vull dir... Ara que quasi no pots sortir, si surts, no saps del que dir, perquè tothom parla dels mateixos temes, una i una altra vegada, podràs parlar de tot i podràs jugar de tot. I treure el sector que portes dins. Seria com un escape room, però... Sí? Però per buscar parella. Mira. Per Gil. Que... Per buscar parella, amistat, o el que surgi, el que sorgeixi. El que sorgeixi. Lo que fluya. Lo que fluya. Lo que fluya. Sí, lo que surja, sí. Está bien, está bien. És interessant. Una parella que es van conèixer també de manera creativa i els preguntarem ja si han passat la prova. Jo he passat la ITV ja, Anabel, Víctor. ja estan aquí contents, tranquils, relaxats. Bueno. Ja està tot controlat, eh? Tot controlat. Eva, muchas felicidades, que no te podia dir nada, que estava entre tuberías. Gràcies. Víctor, que en temes de cinema s'ha especialitzat últimament en fer els making-offs, a gravar-los, com a mínims. Sí o no? Bueno, s'intenta fer el que es pot. Tinc aquí un gran maestro, que és el Jaime, que ja em va donant cap aquí, cap allà, i bueno, es fa el que es pot, escolta, però bueno, molt content i amb tots aquests projectes, i la veritat que amb moltes ganes, i ara estem fent, ja ho sabeu, tot això dels videoclips aquests del cantant, del Jordi Ferreres, i la veritat que està sortint tot molt xulo, ja ho veureu en breu. Perfecte, perfecte. Doncs, Montse, et toca, si fem la roda, ara ens hauries d'explicar quines idees tens en el cap. Vull saludar també al Marc i a la Montse, al Jaime i a la Janine, que no sé dir res. Bueno, és vital, perdó, bueno. Marc. Són companyeres de batalla, totes elles. Marc, Janine, Jaime, jo els que no conec,
Hola a tothom. Exacte, exacte. Saludeu també a David i a Rai, tot i que no els coneixeu. Sí. I a Santi, que el tenim aquí. Molt bé, doncs Montse, com ho tenim? Com et va la vida? Així, en general. Quins projectes tens? És una pel·lícula... o con muchos capítulos. Quin tipus de pel·lícula seria la teva vida ara mateix? Bueno, ara per dir el que estic fent, realment, a l'escola dels nens estic treballant a fer una obra de teatre conjuntament amb els nens de 6è. És una cosa que fem uns pares i juntament amb aquests nens i fem una obra de teatre per ara a finals de maig pues, presentar-la i bueno, fer una mica la despedida d'ells. No? I bueno, faig un personatge molt, molt simpàtic, m'han posat. I bueno, és el que estic fent ara així per dir en aquest món no, que estem parlant. Ah, tu actues a l'obra? Jo actuo. De què fas? Explica'ns-ho. Jo sóc una artista i, bueno, me van posar el paper de diva. Mira, Eva Maria, una altra diva. que abans deia Jaime que es comportaria com a diva o no. Sí. Bueno, a veure si podem recuperar aquí a Jordi Izquierdo. Jordi, el tenim aquí, però no... No sé, però està com no sé de quina manera està. Bueno, doncs seguim la ronda. Amb Marcos Dan, que ara et preguntarem a tu, bueno, de totes les coses que estàs fent, d'estudis, de projectes, fent-nos un petit resum i explica'ns què és el que... Perquè l'altre dia vam veure'ns i vas dir, tinc unes ganes ja de fer alguna cosa, de que surti el que sigui. Què estàs fent? Estudies o treballes? Estudies o treballes? Hago de todo. No sé si me escucháis bien. Sí. Tengo que poner el... sí. ¿Sí? ¿Me escucháis bien? Sí. Vale. Sí. Bueno, pues hago de todo. Lo primero que os quiero decir es que vais a tener que ampliar vuestra biblioteca porque os voy a inundar de libros. O sea, voy a inundar... O sea, si todos los libros que tengo proyectados salen, primero no vais a saber cuál elegir. Qué porque bueno. Van a salir varias colecciones... Son libros de literatura infantil juvenil y bueno, creemos que van a tener éxito porque siempre intento innovar, ¿no?, a la hora de hacer una creación, sobre todo literaria para niños y que contengan valores sobre todo, ¿no? Pero a la vez son historias muy familiares que te lo va, bueno, al menos yo me lo he pasado muy bien cuando las he escrito, me lo he pasado muy bien. Hay un proyecto que se tuvo que dejar, que se iba a sacar el año pasado, pero con todo el tema de la pandemia pues no se pudo sacar, ¿no? Y es el de Draco. A ver si me acuerdo del título, que era muy largo. Van a ser historias muy cortas, pero bueno, van a contener ilustraciones, pero son muy divertidas. Van parlar aquí de Draco, vull dir, el vampiro vegano, sí, perdona, sí, jo no m'oblidaré sí, mai. Sí. Estuvimos hablando ahí, ara m'acuerdo, sí. Lo único que se tuvo que dejar por el tema de la pandemia, no... Era inviable. Pero bueno, ahora ya que todo se va a empezar a poner en su sitio poco a poco, pues ya lo vamos a retomar. Luego, paralelamente, hay otras historias en relación a Draco, que también van a ir muy relacionadas. Y que son historias igual de interesantes y de divertidas. Es del imaginario, ¿no? ¿Marc? Sí, sí, bueno, el imaginario está ahí, bueno, aparcado, no es que está aparcado. No tiene nada que ver con el imaginario. El imaginario 1 y el 2 sí. son cuentos. Y están en YouTube también. Pero es... Dime, es que casi no te escuché. Están en YouTube también y tienes una página, todo, ¿no? Lo pueden buscar, me refiero. ¿No? ¿El qué? Lo pueden buscar, ¿no? Tienes una página y también tienes... Sí, sí, bueno, ahí está, se puede obtener, está en cualquier plataforma, ¿eh? Por eso, si buscáis, en este momento no tenía el nombre artístico o el seudónimo, y si lo busca, si se busca por Francisco Manuel Marcos Roldán y El Imaginario o Editorial Babidibú El Imaginario, lo vais a encontrar en Amazon, Corte Inglés, donde queráis. O sea, tiene distribución nacional y toda Sudamérica, o sea, donde queráis. Os lo llevan. Y bueno, fueron mis primeros pinitos en relación a la literatura y gustaron.
i nada, i ahí seguimos en la brecha, en esa brecha literària. Doncs ja saps que aquí des de l'MKC seguim la pista, bueno, a tots els que esteu aquí, i bueno, Jordi Izquierdo, que segueix intentant, ara l'he vist de cop que ha aparegut aquí un momentet i ha tornat a desaparèixer. Jordi, estàs per aquí? Em sembla que Anabel ha de marxar, pel que estem sentint. Jordi Izquierdo, et tenim per aquí, no, però apareix, bueno, a veure si abans que acabi el programa podem escoltar-ho. També una persona, bueno, relativament lligada a Maria, amb diferents temes i amb possibles projectes, però ens tocaria preguntar-li a Jaime Zaragoza i a Janine. Bueno, Janine sempre va dient que deixa el cinema. Janine, no, jo és l'últim projecte. Però després no és tan fàcil, no, Janine, de deixar el cinema? No me discuta. No sé si m'escolta, perquè estem aquí escoltant una discussió en directe. Bueno, aviat podran utilitzar la teva pàgina web. Rai. Aquests dos, no, és broma. Jaime Zaragoza i Janine. Jaime, quins projectes? Bueno, em sembla que estàs com saturat, no? De projectes, de coses que la gent et demana, bueno, que facis. Com ho portes? Míos propios, ara me dedico un poco más a la fotografía, a hacer una exposición de retratos. Y proyectos ajenos, estoy haciendo los videoclips de Anabel González para Jordi Farreras y poca cosa más. Y aprendiendo el programa nuevo de montaje que me he puesto hace un mes y medio para cuando se acabe la pandemia, pues se pueda rodar alguna cosa física con actores, que a mí aún me sigue gustando la ficción. También esperando también poder hacer el largo para un futuro, porque claro, con el poco tiempo que tengo no lo puedo hacer, pero bueno, también es mi objetivo final, ¿no? Hacer el largo, porque ya tengo el documental, tengo los videoclips, tengo los cortos, me falta el largo. Y el proyecto, ya te digo, proyectos poquitos, más es ahora es la fotografía, me he vuelto a reincorporarme otra vez a la foto y los videoclips de Anabel, que hay 3 o 4 por delante por hacer, y eso es el trabajo que tengo cerca, ¿no? Cuando Eva María escucha la palabra largo, se le ponen los dientes largos como a Draco de Marc. A ver, ¿a qué te pasa, Eva María, a mal llargmetratge? Explica'ns la teva relació amb el llargmetratge, que és intrigant la cosa. A ver, yo cuando escucho un largometraje se me ponen los ojos como chiribitas y pienso, ya, a ver, ¿dónde oigo campanas? ¿Dónde están? No, pero claro, supongo que Jaime, como yo, también, que en la recta final es un largo, una serie, algo como más grande y que te pueda permitir vivir de ello. Creo que todo, bueno, y Marc y Anabel incluso, creo que todos vamos hacia eso, ¿no? Hacia ese camino, digamos, ¿no? Jaime. Sí. Pelotazo con alguna cosilla. Sí, sí. Lo que pasa es que cuando me has preguntado por más cosas y tal, bueno, me centro solamente ahora en los libros, que es lo que más me llama. Bueno, no es que más me llame, que estoy ahora en eso, ¿no? Tampoco me quiero avanzar en más cosas, pero sí que hay más cosas. Bueno, y con Eva vamos hablando y vamos montando alguna idea. Sí, alguna cosilla hay por ahí detrás también. Por eso digo que vamos a todos vamos ahí, ¿no? O sea, cuando llueve el río baja y todos estamos ahí agarrando donde podamos. No sé, es un poco... I sí que m'agradaria també el que deia ara, no? Que Janine ens expliqués aquesta història d'amor-odi amb el cinema, no? Que lo dejo ya, que lo dejo, pero no lo dejo porque no me dejan. Sí, jo l'he deixat definitivament, i tant. I no em va costar gens deixar-ho. No vaig dir un dia, prou, s'ha acabat i prou. No. Ella dice que mucha gente mirando y pocos trabajando. Al Jaime tú puedes decir, vamos, él para las fotos, ¿dónde estoy yo? Exacto. Yo lo dejo solo. En los videoclips ya he tenido que coger a Víctor para que nos saquen los mequinos, las fotos, porque no hay, por la pandemia no tenemos equipo, pero la Eva la pillaremos también. Es que no, es que no aparezco ni cuando fa las fotos de él. No. Mía. Ahora se dedica a lo suyo, a la literatura de él. Me dedico a lo mío. Y ya está. Se ha acabado. Bueno, y, al cinema no está a mí. Bueno, y a esos super diseños que estás haciendo, que haces no, cosas no maravillosas. Nada, ahora no hago nada porque no tengo tiempo más que el trabajo. El trabajo me lo come todo. Bueno, pero come todo el tiempo. Pero igualmente haces unas cositas monísimas, ¿eh? Haces pero unas no pulseritas, unos... puedo hacer, no me puedo dedicar a las cosas que me gustan. Tengo que dedicarme al trabajo. Ya. ¿No? Desgraciadamente es así. Y que no me falte.
No, no, que no falte. Pero no volveré al cine, lo tengo claro. Yo entiendo que os pueda gustar, pero sí que es verdad que lo que ha dicho Jaime es verdad. Siempre he visto muchos mirando y pocos trabajando. Y yo no estoy acostumbrada a esto, lo siento. Esas son las obras, mujer, las obras de la calle. Los jubilados. Los jubilados, que están allí todo el día mirando. A mí me pasa una amiga como tú, Janine, no he de reconèixer ara en directe. Vull dir, clar, quan estàs amb algú com Jaime Zaragoza, com Eva Maria, que no pensen en res més que en cinema, al final, uf, dius, bueno, necessito alguna cosa més a la vida, no? Si no hi ha nada más. Jo soc mera espectadora, vull dir, a mi m'agrada anar al cinema, sentar-me a disfrutar de la pel·lícula, però tot el que és de portes cap a dintre, que ja coneixo molt, desgraciadament, jo dic entre cometes, ¿vale? Perquè tot ha sigut aprendre, gràcies al Jaime, pues, la veritat, he arribat a un punt en el qual pues, va ser que no. Us sembla que fem uns últims minuts? Bueno, Maria, digues tu el que vols fer, va, que és el teu aniversari. Què quieres hacer ahora para acabar el programa? 10 minutitos que nos quedan. Hablamos cantar. De películas, cantamos, ¿quieres hacer un karaoke? ¿Qué no, vols fer? No, karaoke, sí. Karaoke. Karaoke, que cante. Vols cantar una mica? Vols cantar? Vols... No? Bueno, si us sembla, podem fer una cosa. Ja que estem a l'Emacassem, és que cinema, podíem parlar una miqueta també. Bueno, jo ara donaré... Yo no he dicho cómo conocía a Eva. Santi, és veritat, te tengo olvidado. Espera, va, doncs ara ens toca, és veritat, a Santi que expliqui com va conèixer a Eva. I jo? Bueno, jo no sé. Bueno, jo sí, també. Comences tu? Va, comença tu, jo ho faig al final, ràpidet. Yo la conocí en un corto de zombies, lo que pasa que ya no lo recordaba. Es verdad. No me acordaba. Del rodaje de un corto que fui a hacer un poco de chofer de un par de amigos y también fui como zombie suplente, si es que ese puesto existe. Como zombie suplente, sí, tanque existes. Sí, sí, al vascu. Me llevé ropa por si fallaba algún zombie y al final no falló ninguno. Y ella hacía uno de los papeles principales del corto, lo que pasa es que no se acordaba de que yo había estado allí. La doctora Carla era, ¿no? Sí, sí, ahí con ropa militar, super sexys, ahí con la metralleta, me los voy a cargar a todos, hay que sobrevivir, no sé qué. Se subían en el 4x4, salían corriendo. Pero a mí no me dieron pistola, ni bueno, a mí me dieron una pistola para el cartel, sí, no. Pero poco más. Pero luego tú la doctora, ¿eh? Yo cómo voy a, ¿qué hago yo? ¿Disparo qué? ¿Disparo pastillas o qué? Total, que ahí estábamos en Pineda de Mar una noche hasta que ya amaneció y ya se jodió la luz para que diese miedo y tal. Toda la tarde ahí preparando los zombies, el maquillaje, la ropa rota, sucia. ¿Tú qué estuviste? ¿Con el Cameron Casti o con el otro? No, con el Cameron. Con el Camilo, ¿no? No, con el Cameron. Ah, con el Cameron. Digo, con el Cameron y ella. Con el Camilo. Había tenido Camilo. Perquè havia de dir els dos noms. Llavors ella pregunta, sí. Però després ja... Que escolti o no, ya es una otra cosa. Y luego resulta que vive su madre puerta con puerta con mis padres. Sí. Prácticamente. O sea, estábamos destinados a conocernos. Sí. Doncs suposo que nosaltres també, perquè curiosament ens van conèixer en la mateixa festa d'infiltrats que amb David González. Vull dir, allà va coincidir moltíssima gent, la veritat. O sigui, una festa molt, molt sonada, molt multitudinària. I, bueno, i allà ens vam conèixer, després vam anar quedant i al final, doncs mira, estem una miqueta així lligats un amb l'altre. Escolta, ens queda poquet temps, parleu del que vulgueu. Jo us proposo, si voleu explicar l'última pel·lícula que hagueu vist que us hagi agradat molt perquè els oients doncs, diguin, mira, doncs vaig a veure-la. Si me la recomana David Allen o Ray Ortega o Anabel González, Anabel i Víctor, per cert, que estan silenciats, si us voleu desilenciar, i Jordi Izquierdo, si aconsegueixes entrar i vols parlar així directament, perquè no sé què li passa a la connexió, doncs endavant. Va, qui vol començar? Dient una pel·lícula o parlant d'alguna cosa que no s'hagi dit durant el programa. Podeu aixecar la mà o parlar directament, com vulgueu. Si nadie s'anima, explico jo l'última que he visto. Santi, és que és un home de ràdio. Vinga, va, comença tu. Obre tu el foc. Santi. Pues el sábado fui a ver Nadie, que es la nueva película del protagonista del spin-off de la serie Breaking Bad, Better Call Saul, que es una peli de acción que el productor y el guionista son los de John Wick y el director es un director ruso que está especializado en videoclips y que rodó una peli que se llama Hardcore Henry,
que es muy curiosa de ver porque está rodada toda en primera persona y parece un shooter, un videojuego así en primera persona, todo el rato disparando y tal. Eso es lo del Hardcore Henry. Esta de Nadie es un tío que no es nadie, es un don nadie con una vida muy aburrida, su trabajo, su familia y tal, que entran dos ladrones a su casa a robar y de la impotencia de no mover un dedo por evitar el robo, luego le se desata en él una ansia de violencia y la lía pero pardísima con la mafia rusa. Y hay muchas tortas y ¿qué? Se vuelve alguien, ¿no? Sí. Y es muy divertida, tiene un humor negro, está muy guay y las escenas de acción están chulas. Ray, em sembla que volia dir alguna película o alguna... Bueno, sí, yo diría la Otra Ronda. Otra muy Ronda es un canal, para mí es un canal a vida. Sí, que sí, uy, em sento un eco. Sigui la experiència de la teva vida, sempre hi ha algo, encara que estiguis xungo, per poder donar llum. Bueno, és una situació, encara que parli d'una altra temàtica, a partir d'una altra temàtica totalment diferent, que t'hauria de posar en tristí, dona un giro molt, molt interessant, no? I és una pel·lícula que recomanaria, una pel·lícula danesa, i bé... És la pel·lícula més recent del director Thomas Vinterberg, que és un dels meus predilectes i tinc moltes ganes de la veure. Molt bona recomanació. Qui més s'anima? Qui més s'anima? Jaime, que sempre tens recomanacions de pel·lícules. Pues cine no voy desde hace un año y pico al cine físicamente. Eso sí, en vídeo, pues cada semana compro 4 o 5 películas. O sea que veo películas de hace 2 o 3 años, pero las disfruto como si fueran actuales. O sea, que poca cosa. He visto la de Noche de Bodas, que me ha gustado mucho, muy Destroyer. Muy divertida. He visto Palmeras en la Nieve, una producción española. He visto algunas otras películas más, pero ya te digo, todo en casa. De momento, hasta que no tengamos la vacuna, nosotros poco vamos a salir. Pero bueno, esperemos recuperar el cine, que es una cosa que me encanta y lo tengo un poco dejado, pero me sabe mal no poder colaborar con vosotros en el coloquio de la última película vista. No, molt bé, el que has comentat, clar que sí. ¿Quién me este películas para comentar? Yo igual que Jaime, pues también los veo en DVD en mi casa, y entonces os voy a recomendar una, no sé si se puede ver aquí, que es de los 80. Posesión. Posesión. Bueno, esta película me ha sorprendido mucho, no la había visto. Es una película que te impacta, a mí por lo menos me ha tocado muy a fondo, de esas películas que dices que hay escenas que te marcan. Entonces, a mí siempre me gusta el cine de ciencia ficción y fantasía. Toca un tema un poco para quien le guste Lovecraft. Hay un monstruo tipo Lovecraft que está inspirado en las novelas de este escritor de ciencia ficción, Lovecraft. Y también hay unas escenas de dramas emocionales, de una ruptura amorosa, que también son muy impactantes. Y a mí, por lo menos, me han removido muchas cosas. De toda la persona que haya sufrido una ruptura sentimental traumática, va a conectar con cosas. Porque precisamente el director de la película, cuando estaba haciendo la película, acababa de tener una ruptura emocional, y esto se nota en cómo ha tratado el guión este, ¿no? Entonces es una película diferente a todo lo que habéis visto, y no es la típica película de terror y tal, sino que es una cosa que os va a sorprender y que lo mejor es verla. Y creo otra que cosa, que sale el San Neil. La Eva Milara no se ve por ninguna parte aquí en las cámaras, y es la protagonista, no entiendo. No estoy tendría ahí. Tendría que salir, es una actriz, tiene que lucirse, ¿no? No, pero luego lo montaré, para colgarlo en YouTube y saldremos todos. Vale, porque sí. Es una pena. Porque... Esa hora que queremos verte, no en YouTube. Eso. Es una táctica para ganar suscriptores y reproducciones del vídeo. Claro. Sí, és una de les coses que ens passen aquí quan fem aquest tipus de programa. Molt bona apreciació, David. Bueno, i Eva Maria acabarà avui el programa explicant-nos una pel·lícula. Quina? Sí, jo vi 3 dies, que és una cosa muy estranya, no sé si l'habéis vist, una pel·lícula con mucho grano, muy sucia, o sea, muy sucia me refiero, que te da la impresión... La del meteorito, ¿no? Sí, es una pasada, realmente, o sea, es espectacular, pero para mí hay fallos de guión que...
que no me, no es que me sacara de la película, sino que me faltó, me faltó. Mira que es espectacular, tiene uno, bueno, tiene unos encuadres, una cosa, es espectacular, pero me faltó eso, fallo de guión así un poco raro y montaje también un poco. He dit que acabé mi això, però no és veritat, perquè mira, a l'últim moment s'apunta una altra persona per saludar i per felicitar a Eva María. Bé, anem a sentir. Hola, Eva María, muchísimas felicidades. Siento no poder estar ahí o aquí en directo contigo. Estoy en estos momentos viendo teatro en el Espai Brossa, en La Seca, porque soy jurado del Premi Xirgu. Y me sabe fatal porque me hubiera encantado estar en presente en esta magnífica fiesta online que te han organizado. Pero bueno, me conformo y espero que te guste. Te envío esta felicitación desde casa, donde se ve el mar y donde se ve ya una pincelada de que ya vamos saliendo de esta situación. ¿Y ves ese chiringuito que se está montando allá abajo? Pues te espero muy pronto. Muchísimas felicidades, que acabes de pasar un día espectacular y nos vemos prontísimo. ¡Mua! Marta Hernández, Marta. De... Hola, de Eva Ella, María. Que vol tornar muchísimas a repetir. Que vol repetir. Aquí tinc el bucle. Doncs això, Marta Hernández, que vam estar aquest diumenge en la clausura del Festimatge i que és la responsable de comunicació. Acabem el programa ja, se'ns ha fet curt, com sempre, i hem d'agrair moltíssim, no? Santi Serrano, Eva María Milara, a totes les persones que han estat, David Allent, Ray Ortega, Anabel González, Víctor Gardés, Marcos Dan, Montse Rodríguez, Jaime Zaragoza, Janín Murcia, Jordi Izquierdo, que ha intentat, però no hi ha hagut manera. Fins la propera. Eva María, unes últimes paraules per a la premsa. Muchas gracias a todos y vamos, me habéis sorprendido y me habéis me habéis hecho el día ya fabuloso para acabar. ¡Felicidades! ¡Gracias! ¡Felicidades! ¡Qué ilusión! David, Rosa, Francisco y el compañero.